¿Cómo están? Molt bé, de bon dia. Gràcies per assistir una vegada més en aquesta roda de premsa després de la junta de portaveus. Aquí, després d'aquesta petita pausa pel que fa a la Setmana Santa, dir-vos que avui se mos ha informat que, de part de Secretaria del Congrés, el dimarts que ve arriba en el Congrés dels Diputats aquella sol·licitud per part del 59 diputat de la Càmera de la passada legislatura pel que fa a la supressió de l'aforament dels membres del Parlament i també del Govern. Se debatrà el proper dimarts i dir que en representació dels 59 diputats de la passada legislatura i també entenem que d'aquesta hi participaran Juli Dalmau, Juan Manuel Lafuente i en substitució i un altre diputat de la Càmera, que és Josep Castells, del grup MIST. A banda d'això, nosaltres els volíem fer una reflexió pel que fa a la vacunació. És un tema del que n'hem de parlar cada setmana perquè, malauradament, la coherència no és la que prima a l'hora de manifestar i de prendre decisions per part dels nostres polítics del govern central. Els recordem que el passat mes de gener nosaltres vàrem demanar, des del grup parlamentari del PI, proposta per les Illes, vacunació prioritària a la nostra comunitat autònoma. També els hi varen contar que des del govern central ni s'ho havien plantejat, ni tan sols ho havien debatut i no s'ho plantejaven el fet de ser això i també mos consideraven una mica deslleials i insolidaris pel que fan a aquesta qüestió. Ara resulta que la ministra d'Àries, vostè et sabe molt bé, va dir que a lo largo del verano el 70% de la població de les Illes estarà vacunada. I ho diuen com un triomf, igual que Pedro Sánchez també ha dit a finals del mes d'agosto el 70% de la població d'Espanya estarà vacunada i immunitzada. Pensam que això que ells consideren un triomf per nosaltres és una catàstrofe. Nosaltres seguim demanant que estiguem vacunats a finals del mes de juny o en el mes de juny o a finals del mes de maig, si m'apuren. Que la vacunació ha de ser l'eina que han de tenir per poder tirar endavant en la nostra economia. I també demanam a la resta de comunitats, una vegada de més solidaritat. Ara estan preparats per vacunar a 50.000 persones. I de nosaltres hem multiplicat i pensam que si fossin en lloc de 50.000, 70.000, que ja me diran que són 20.000 vacunes de la resta de l'estat espanyol que arribassin aquí i també a l'arxipèlag Canari, podríem estar pràcticament en 8 setmanes immunitzats. Se mos ha creuat un altre problema pel camí. És que AstraZeneca, com saben vostès, torna a plantejar problemes, o al manco, així ho diuen els nostres polítics, que planteja problemes. S'ha suspès la segona dosi per a aquelles persones que són menors de 60 anys. A Espanya hi ha 2 milions de persones que s'han posat la primera dosi d'AstraZeneca i que ara no saben què passarà. Ara els diuen també la ministra d'Àries que tal vegada ja basta, que amb un 70% estaran immunitzats aquestes persones sense que se posi la segona. I que si no, una altra possibilitat és que se posi d'una altra marca. Nosaltres demanem coherència per aquestes persones que tenen la vacuna posada o bé esperen la segona o bé estan assustats per allò que els hi pugui passar. Creiem i exigim en el govern central que només segueixi criteris mèdics a l'hora de decidir una cosa. És a dir, que segueixi criteris mèdics. Què ha dit l'EMA, l'Agència Europea del Medicament? Que et segura AstraZeneca i no que la posin. I si no, la prudència arriba tard. Ara ens parlen de prudència, haguéssim pogut parlar abans d'aquesta prudència. Ara la posam, ara no la posam. En què quedam? Perquè aquelles persones que tenen, com dit, la primera dosi estan assustats i tal vegada també ens haurien de plantejar a veure més si serien elles les que han de decidir si se la volen posar o no, igual que poden decidir tantes coses a un estat de dret. Demanant, per tant, solidaritat, demanant coherència en el govern, demanant criteris metges a l'hora de vacunar, si l'Agència Europea del Medicament diu que et segura, et segura, i que no sigui llavors, que ara mos assustam i la deixem de posar, com ja els hi he explicat. I ja per acabar, nosaltres també estem d'acord en la liberalització de les patents pel que fa a les vacunes. Creiem que per justícia, creiem que per solidaritat, però també creiem que per egoisme. El planeta ha d'estar vacunat. Ha d'arribar les vacunes a qualsevol racó del món, perquè serà salut per uns i salut pels altres. La salut d'un serà la salut de la resta. I això és el que els volia contar. No sé si tenen qualque pregunta. No? Moltíssimes gràcies.